avui esperava una altra persona aquí, que no està. I llavors només et queda pues, enviar-li besets al cel. Aquí, què? I això, pues ja està. La idea pues, és que en este carrer som de pintors. Van començar fa molts d'anys en Miró, van fer Mondrian, fa 10 anys van fer a Velázquez amb les Menines, i van dir, va, el Picasso. I mira, i mos hem embolicat en el Picasso. I quin material feu servir per a això? Sal tintada. Sal tintada. Sal tintada. I demana que no plogui. No, clar, perquè si no llavors se fon tot i, bueno, igual quedaria com un Picasso llavors. Sí. Veig plantilles i veig una preparació. Quan heu tardat en preparar-ho, en pensar-ho i preparar-ho? Pensar-ho, l'idea va ser ràpida, vull dir, vam dir Picasso i després vam buscar algo que, perquè, clar, Picasso té molts d'estils de pintura i no mos podíem fer res realista ni teníem que buscar algo i vam decidir pues, una mica el cubisme, que són aquestes cares així rares i tot això. I hem estat pues, relativament poc, perquè les alfombres les fem en fotocòpies i després fiquem uns xurrets de diari embolicat i pintat de negre i llavors pot sortir tot 10 a l'hora a omplir-ho. Molt bé. I quin ambientillo teniu al carrer? Perquè superbé. Perquè teniu molta gent per aquí. Sí, sí, molt bé, molt bé. La veritat és que durant l'estiu, per exemple, pues, hem treballat molt la gent més gran. Però ara, vamos, ara ja veus, hi ha una joventut que és una passada. Molt bé. I cada un, a més, li pot donar el seu estil, perquè potser un quadre lo farien d'una manera i uns altres d'una altra, però com sí. Que és Picasso, s'hi val a tot. Molt bé. I ara una que hem vist que toca a molta gent, un desig per la Mare de Déu. Salut per tots, jo penso que és el més important. Molt sí. Bé. Perfecte. Moltes gràcies. Sempre tenim el mateix problema i hem aprofitat per a fer molinets de vent. Vam pensar que quedaria bonic pues, mirar justament al carrer, en els molinets i això, que si tocava una miqueta l'aire, pues, giraríem. Dia, ostres, pues, és una mica diferent i pues, una mica per això també. I quant temps fa que ho esteu preparant? Des d'abans de l'estiu. Abans de l'estiu una mica pues, les reunions per a pensar una mica la idea, cadascú va dient la seva i al final pues, bueno, pues, vam sí, decidir. Una mica, sí. Sí. Una mica, quin ambient ells crea al carrer quan vos ajunteu després per a esmorzar, per a tot això, o com ho feu? La idea és que sí, la idea, de fet, ara justament la persona que havia d'anar, que ha fet la idea, ha anat a buscar els cocs per a esmorzar, perquè no es pot treballar, si no, no pot ser. Sí. I el complement quin és? Els moviments de vent d'això, i tot està aparellat, diguem, no? Sí, sí, sí. Bueno, me queda una cosa més, un desig per a la Mare de Déu. Un desig per a la Mare de Déu, pues, bueno, molta salut, que d'aquí 5 anys poguéssim estar els mateixos que estem ara i bueno, disfrutar de les festes. Salut, sobretot. Un de diferent? Uf, salut i alegria que no sí, falte. Sí, sobretot això, sobretot això. Doncs pues això, al carrer vam tindre una idea, una xica del carrer, de fer com uns cactus i bueno, després ja ho veureu, que és com una... hem arreglat tipo una figa de pala d'aquí del terreno i això simbolitza les pampes de la figa de pala i la flor que hi ha al mig. Molt, i quant de temps abans d'ara de festes ho heu estat pensant i heu estat treballant? No, nosaltres en este carrer ho fem tot molt ràpid, hem estat treballant pues, a la millor un mes. El que passa que treballem tots junts, per tots, i llavors pues, en un parell de setmanes ho hem arreglat tot, hem fet lo de tot el carrer tots junts. Un mes en conjunt? Sí, un mes tots, a veure, tots els dies no, però sí, sobre un mes hem estat treballant. I este mes, i ara, i estos dies, quin ambientillo se crea? Ah, molt bé, sí. Molt bé, sí, sí, la veritat és que sí. Treballem tots molt a gust i aquí sempre ho hem fet així. Algun sempre. Berenar, algun esmorzar? Claro, sobretot sí. Això, de quan en quan algun esmorzar, i avui també esmorzem, dinarem tots junts després, sí, sí. Molt bé, i un desig per la Verge? Uf, pues que ho puguem veure molts anys. Això, bueno, això ve de que vam fer un concurs entre els veïns, van fer uns projectes i va guanyar el projecte de pintures rupestres. Molt bé. I a raïl de pintures rupestres vam seguir dissenyant els costats, que no es veuen, però estan, i l'han fet així. M'han fet art llevantí, els colors d'aquí, doncs hi ha pintures, aquí estan les pintures de Cona, del Perelló, d'Alcossebre, del Cogull, de Lleida, tot el que és el llevant d'aquí. Sí, el concurs se fa a finals de primavera. Sí. Vam sortir tres que vam presentar, doncs, jo vull fer això, menys mal que no vam fer la MOP, així que no hauríem acabat. I antes se vota, però una meitat va guanyar esta. Sí.
i a mi jo vaig estar a 0 vots. Això és l'anexo, perquè fent que soc molt bo, jo soc... Però ets demòcrata i vas acceptar home, sí, la voluntat del poble. Home, com o no? Aquí, mira. Sí, quan accepten, venen tots. Molt bé. I vam començar a pensar com fer-les. El tema de fer una alfombra és complicat, de pintura rupestre, l'han fet a relleu, estem fent tipus una roca, i hi ha un xic, el Jaume, que és un xic de, va mirar, que és veí nostre, ens ha ensenyat com són les pintures aquestes, quins colors s'havien de fer, els han pujat una miqueta perquè és una alfombra, però els colors són els que ens pensem que eren fa 10.000 o 12.000 anys que pintaven ells. Mateix la serradura i les pintures en si també és serradura. És tot serradura. Sí. Fiquem algun puntet de sal sí. per a donar una miqueta de brillo, però nosaltres només ho hem treballat sempre en serradura. Nosaltres no, la sal ens costa una mica treballar en sal encara. D'aquí un any ja veurem, però... Clar. Quin ambient es crea al carrer? Tot això, vos trobeu, vos reuniu, algun esmorzar, algun berenar... Pues algun... Ja, portem ja 6 xiveques, vull dir, no, això és, mos anem trobant per les nits, sí. Pues, normalment el que fa tot el poble, reunions, hi ha un que fa el piscolàvil, el que sí, i anem fent, pues, anem fent això, avui fem això, un canal de WhatsApp, mos reunim tots, i anem fent-les a poc a poc, i sí, fem això. El dia d'avui és festa gran, avui som 50 per dinar. Molt bé. Ah, veus, això et volia preguntar. Ah, algun d'això, molt bé. Xivaca i gintònic, si vols, també. Vale. Eh? No, que ell és deportista d'èlite, Quique. Se'n riu perquè sap que sí que ho és. I ara, una cosa més, una última, aquesta és més personal. Ai, mare. Per la Mare de Déu. Ostres, tots els desitjos. Vull dir, què t'han de dir? Vull dir, el poble és que és molt fort, la Mare de Déu. Sí. És fort perquè és que vam, no, jo no havia anat al remei des de... Que ho faig, que mos, d'aquí 5 anys tornen a estar tots, este és el desig. Però el que porta allà és increïble. Anar a buscar-la i baixar-la i sempre, vull dir, és no tota explicació. Vull dir, este desig, això que mos dona allà, que canalitzem cap a allà tots els veïns, que mos ho que donant per sempre, siguen del col, tot Déu, que és igual. Jo vull este desig. I d'aquí 5 anys, si avui som 50, que siguem 100 dinant. I si pot ser el mateix, no falta ningú. Perfecte. És lo de... Que continua ja, l'energia. Ja, home, caro, caro. Moltes gràcies. Aquest any va tot relacionat posant quadres i rectangles. Molt bé. De fet, l'alfombra sí que serà color unificat, és blava, i rectangles i quadres en color blanc. La idea una mica meua sí que ha sigut, però vull dir, la col·laboració és total de tots. Quant de temps esteu? Sempre d'haver un o altre que digui, pues, sí. Fem això, i és el que hi ha. Molt bé, és clar, tindre una idea bàsica i a partir d'aquí construïm. Exacte, llavors sí. Desenvolupem. I quant de temps esteu preparant-vos, pensant, una vegada teniu el motiu? Molt, la veritat és que fa mesos ja que va. L'alfombra sí que la vam tindre clara d'un principi. Variava l'amplada, variava que si tal, que si qual, però vull dir, ara ja al final ja vam decidir com fer-la. És molt laboriosa, però... Sí. Val la pena. Sí. Bueno, si vols dir-ho així. Sí. A veure, tota aquesta faena i aquest procés de trobar-vos junts fa que us trobéssiu moltes vegades... Sí, de fet, jo sempre he pensat que realment les quinquenals, a part d'adornar carrers i motius religiosos i tot això, que cada un tindrà els seus, sempre he trobat que realment la base és conviure amb els veïns, en la majoria de gent que a vegades, moltes vegades pues és bon dia i adeu i bon dia i bona nit o bona tarda. I d'esta manera, pues, és una manera més de conviure amb la gent que realment tens al costat de casa. Ja veiem que ara esteu, també teniu intendència i logística sí, de l'allò. Sí, sí, home. Hi haurà algun dinaret o alguna cosa tots junts? Sí, però tot va vinculat a la faena. Sí, perquè l'alfombra sobretot és una de les coses que, clar, com més a últim dia i a última hora, no pots tindre-ho massa preparat. Llavors, clar, és el que et dona més agonia perquè el que vols és... Com més pront s'acaba, millor. Pel fet de que moltes anys també ens ha passat de que estàs acabant l'alfombra per una punta i ja t'entra la verge per l'altra. No saps, sap mal, perquè bueno, d'alguna manera dius... Que dona temps com a mínim a anar-se a casa a canviar de roba. No? Sí, que normalment ja no en dona, però per lo menos que, jo què sé, que es pugui lluir una mica i dius, sí, aquí està... Correcte. I una més, que la fem a tothom, és un desig per a la verge. Un desig per a la Verge. Sí, algo especial o algo no especial? Sincerament, en este tema ja, què vols que te digui?
no sóc massa, o no sóc gens religiós. Correcte. Sí, la verge, doncs mira, pues sí, un desig, senzillament. Doncs pues bueno, pues que se ho passe bé. És que no puc dir molta cosa més. Que se ho passe bé. Sí, per part nostra, avui et dic jo, tema religiós, ja no m'hi fico massa. Bueno, la matriu és senzilla, és una imitació a lo que val els costats i la libèl·lula, que és la que porta la sort. Pues ben bé del juliol que estem treballant tots els dies, quasi. Pensant, treballant-la, i tot el procés que porta. Sí. Unanimitat entre els veïns, sí, i tot això. Sí, hi ha un equip base que és el que idea i després... Sí, no, surt d'un cap que sigui, i després pues, cada un va afegint o llevant fins que s'arriba a un consens i... O s'intenta arribar a un consens. Exacte. Home, fa germanor, eh? Fa veïnat. És l'ambient de quinquenals, que és el que es tracta. Seria una de les coses importants, les quinquenals. I jo penso que és la base. Sí. O tindria que ser la base. Perquè després... Exacte. Vull dir, a la millor estàs tot l'any que només t'hi dius adeu, si t'ho dius, i aquests dies, doncs, fas més germanor. Un desig. Penatros? Un desig, bueno, per la gent. Per què tu cregues? I jo penso que l'important és salut. I els diners van i venen, com diu la cançó. Si salut arribes a les següents quinquenals en salut, no? Exacte, és l'important. Molt bé. Bueno, hem pensat sobretot en els colors, primer que res, perquè volem que també tingui un color molt lluït. I després havia d'haver una cosa que fos gran, un ornament ja treballat, i hem pensat en unes fulles, en la combinació de fulles també va la combinació de la catifa, que en aquest cas, doncs, bueno, pensem que agradarà perquè és molt xula i ara que sortirà el sol, que avui tenim bon temps, encara més. Molt bé. Com ho munteu, això? Treballeu durant molt de temps abans d'arribar a fer el muntatge? Heu estat durant l'estiu? Sí, home, primer se fa una idea, se posa votació, se decideix entre tots una miqueta a veure què és el que farem d'ornament, després va la catifa, vam presentar una idea, vam trobar que era una mica complicada, una mica difícil, una mica... van haver uns canvis... Bueno, en la catifa han hagut uns quants canvis, la veritat, i ara a última hora encara n'han fet un altre de canvi, perquè volíem fer una cosa, al final hem dit que hem trobat que no quedava tan bé i bueno, la reboreta de fora que volíem fer al final no la fem. Bueno, la tercera que sempre que preguntem és l'ambientillo que es crea degut a aquestes reunions i a aquestes trobades entre els veïns del carrer. A més, molt xulo, mira la Mariona, només com se'n riu. Sí? A veure, explica-me-ho, què? Pues és molt bonic i sobretot pels xiquets, mos agrada molt mentre que les muntem i sobretot quan passa la Mare de Déu que podem jugar a les catifes. Molt bé, i... esmorzars, berenars, dinars, tot això? Bueno, pues ara m'ha acabat d'esmorzar. Pues sí, bocadillos, cocs, pizza, el Fort de Maria mos ha regalat los cocs i... I, bueno, i bé, no, Jan? Hem esmorzat bé, no? Home, si no malament. Sí, home, de les 6 del matí que estàvem, hem esmorzat a les 10 i pico, doncs pues ja tocava, no? Aquesta carrera és llarga, diguem... Està partit, Està partit. Però Déu-n'hi-do, també. Però Déu-n'hi-do és llarg. En tres sectors. La part d'allà serà el sector de demà o després de demà, és este tros, el d'avui, i el següent serà un altre sector. I una última pregunta, fer un desig per a la Mare de Déu o simplement un desig, com vulguis que ho... Un desig, salut. Ja de 5 anys que mos puguem tornar a retrobar com avui en un dia tan bonic. Que el mateix, que mos puguem passar tots contents aquí en la Mare de Déu cada 5 anys. Sí. El mateix? Sí. Sí. Vale. Pues ja està. Gràcies. Moltes gràcies. L'encarregat de mirar els dissenys, ens va ensenyar un disseny i ens va agradar i nosaltres vam decidir pues, tirar avant. Hi ha ferro dels ferrers, plàstic, pintura, paper de pinotxo i silicona també. I una mica el procés per a decidir que sí que volíeu fer disseny, que ho feu? Us reuniu tots junts, com ho feu? Sí, ens vam trobar tots, bueno, el dia que el Vicent li va anar bé, ens vam trobar tots en un lloc i llavors vam decidir, doncs, ens va ensenyar diversos i vam decidir-ho quasi
superràpid. Sí. Pues este ja ho. Des de quan? Pues i això és que van començar almenys al maig, va ser, després del maig ja van començar. Sí. I ja mos vam decidir que sí que volíem escoltar i que llavors ja vam començar a ficar a treballar i vam treballar. La veritat és que s'ha treballat molt en escoltar. Ha sigut un altar de molt de treball ha sigut. I han perdut moltes hores, han perdut. Vam fer vacances a l'estiu, això també ho tenim que dir. A l'agost vam estar... Ens vam agafar les nostres vacances, però hem continuat. Continueu tornant ganes. Claro que sí, amb més ganes. Quin ambient no es crea entre els veïns, al fer aquestes reunions i tot aquest procés de decidir? A veure, hem estat totes molt, molt unides i molt a gust. Sí. Sí. Sí, han estat... Però què? Berenar, sí. Sopars, expliqueu-me, expliqueu-vos una bueno, a vegades berenar, no? Alguna, sí. Alguna comprava un coc, portava el coc, l'altra la setmana després, de sí, també. Sí, que en això han estat sempre molt d'acord. Quan hem dit un berenaret, tot és a punt. Ara avui, sí, molt bé. Avui hem esmorzat al carrer, també dinarem, sopar, suposo que també soparem, i ja, ja està. I ara l'última que fem a tots és un desig. Fer la verge o un desig, el que vulgui ser obat. Pues que la Mare de Déu mos porti salut, que és el més important per a tots, per a que d'aquí 5 anys poguéssim estar tots iguals. Que sí. No, que sí, compartixo l'opinió d'ella. I jo, com a la més gran de tots que sóc, només li dic jo que la Verge em doni salut per a que d'aquí 5 anys per la torre a vora. Sí, senyora. Hacer una reunión y hemos decidido una cosa y al final resulta que lo que hemos pensado es mucho trabajo y no hemos llegado con la poca gente que tenemos aquí porque la gente, hay muchas casas que no son habilitadas y hemos cambiado a una idea un poco más fácil, esto de las flores, hemos hecho algunos y las linternas y ahora estamos montando. Muy bien. Y para montar ha venido mucha gente. Muchas gracias por venir y ayudar. Muy bien. A todos. ¿Cuánto tiempo heu estat dentro de això? ¿Cuánto tiempo heu estat para hacer este proceso de montar todo això? La primera reunión hemos tenido en enero, ¿no? En enero, sí. Y después en abril, como hemos visto que es bastante faena, hemos cambiado la idea. Muy bien. De abril hasta aquí. Desde abril hasta ahora. ¿Reunions semanals o com? No, al WhatsApp, notícies al WhatsApp. Sí, WhatsApp, vale. I la gent que podia venir ja anava ajudant. Sí. Jo he puesto WhatsApp, que tengo esto para hacer, y venía la gente a mi casa para sí. Buscar la faena que había, y después me trajeron las cosas hechas. Feia de centro social, sí. Diguem, no? Sí, sí. I reunions en berenar, com ho feu? Aquí a la calle, cuando nos vimos hemos hecho una reunión. Molt bé. Cuando yo he visto que dos se juntaban a la calle, yo vení corriendo y había una, con tres había una reunión. Molt bé, perfecte. Molt bé, així bon ambientillo. Cada 5 anys diguem que això dels quinquenals representa una miqueta Barça, la gent, sí. No? Sí. Trobar-vos entre els veïns. Veus, una paradeta, vingem, ara tornarem a començar. I després tots mudats i a baixar-la. I a baixar-la, molt bé. Una última, un desig o un desig per la Mare de Déu, com vulgueu ser-ho? Fuà. Este és el que... A mi? Sí. Salut. Salut per tothom. Molt bé. Que hi ha molta gent dolenta i fa falta. Sí. Jo també. Que hi ha molta gent que conozco jo que ara mateix no estan bé i que hi ha salut. Passa que som molt poquets veïns, perquè hi ha moltes cases en què ja no viu ningú. A part, és un carrer que és una mica complex per a poder fer una alfombra de serradura i tal. I el que venim fent ja dos quinquenals anteriors és posar la moqueta i sempre pues, destinem a una idea de floretes o altres coses. I aquest any pues, un parell de joves van dir què tal si fèiem la imatge de la Verge. Pues fem-la. I vam decidir tot en blanc també, pues, per evitar una mica la feina que sabem que dona el tenyir i tal, i perquè realment són poquets veïns. Ens reunim la majoria dels que som i vam fer inclús una prova amb una moqueta que teníem, ho vam provar, ens va agradar que la majoria va decidir que blanc, pues blanc, el
lo que la majoria decidís. Des de quan, més o menys? No, lo de l'alfombra no cregues, lo de l'alfombra igual fa uns 20 dies o 25 dies. Sabíem que havíem de fer moqueta i sabíem que havíem de fer un dibuix. En un principi havíem pensat fer el mateix dibuix que teníem al carrer, però després van haver joves que van dir, i si canviem una miqueta i fem algo diferent? I la veritat és que ho fem de manera molt artesanal, perquè les bases són de cartó fetes per nosaltres i dibuixat per nosaltres i tot molt manual. I això suposo que provoca una sèrie de reunions, pot ser berenars, pot ser trobar-se amb els veïns que habitualment sí, trobeu. Sí, aquí és un carrer més... Sí, però bueno, l'avantatge que tenim avui en dia amb els mòbils, tenim un grup de WhatsApp sí. I de tant en tant fem, apa, d'aquí dos dies a les 6 de la tarda ens reunim perquè hem de decidir això o hem de decidir allò. La gent surt, ne parlem, ho comentem i allà que va. Algun berenar, algun dinar entre els veïns? No, el que ho hem fet és avui, precisament, que vam dir, ja que no hem fet res fins ara, doncs este dia que se treballa, perquè inclús ve gent de fora, per exemple, la meva filla està a Barcelona, el seu nòvio, tal, tots participen. És un moment de retrobar-se. Claro, llavors sí que és quan doncs, vam dir, doncs, prepararem una miqueta d'esmorzar, han començat a les 8:30, després ara han fet un peronet, han fet un bocadillet, un caferet, una pasteta i tal, i ara ja han tornat a retornar al treball. Molt bé. Una última, un desig per a la Verge. Ui, jo per a la Verge el que li demano sempre, sobretot pau. Pau a les nostres famílies, pau al nostre poble i pau al món. Sí, sí, home, és un dels més estretes del poble, quasi. Home, deu anar bé, però este... passa que tenim la particularitat que és el primer carrer del poble. Molt bé. El primer que es va fer. Aquí hi havia un forn, claro, carrer. Molt bé. Sí. Els motius que feu, degut a esta, precisament a esta limitació de l'amplada, com ho penseu? Clar, bueno, és que aquí no podem ficar res que ens ocupi molt de volum, perquè clar, sí. També hem de complir la normativa, que són els 2,5 metres, llavors clar, no podem ficar res en terra, ni res. Sempre ho han ficat penjat, llavors ja fem un disseny que es pugui sí. Penjar. Pensa que també és un carrer menudet, estretet, i bueno, intentem una mica, no? Pues que mos quede guapet, però bueno, sempre voluminós, no? Però la il·lusió és la mateixa. La il·lusió és la mateixa, clar, també és un carrer que vivim poca gent, no és com uns blocs de pisos que surt molta gent, llavors, clar, tampoc no, alfombra tampoc no podem fer, perquè clar, la gent en passaria, llavors. Correcte. Antes fem pues, una escena feta en terra, que, bueno, que també mos fa il·lusió, clar, és el nostre carrer. Molt bé. Quin procés seguiu per a fer això? Vos reuniu els veïns i decidiu... Sí, pues sí, vam dir, va, pues, com tot, no? Va, reunim-nos, sí. Va, quedem un dia i què podem fer? Pues sempre li diem a Vicent, no? Que és el que... Vicent és el que mos ho fa sempre. Sí. Li diem, Vicent, ve, que es fes-mos algo. Antes quedem un dia amb ell, ell mos ensenya, pues mira, això, pues trobem que això. I ja està. I pues, vos agrada a tots? Perfecte. Va. Pues endavant. I després, a mesura que mos ho dona, pues anem... fent la mostreta d'enterra, el que veiem que li quedi bé a la floreta que ens ha fet per la paret. Molt bé. I ja. Això provoca, aquesta reunió, aquest fet d'haver de decidit tot això, provoca que us reuniguéssiu, féssiu algun berenar, algun esmorzar, algun dia? Per el dissabte, nosaltres. Sí. Perquè, clar, avui és inviable, no?, aquí al mig del carrer, taules, no pot ser, però el dissabte, demà de matí, ens sí. Reunirem tots els veïns, muntarem una taula a l'Ollert i allí farem un esmorzar. Molt bé. Sí, perfecte. Bueno, són poquets en aquest sí. Carrer, però són benvinguts, eh? Molt bé. Això és bo. Una última, un desig per a la Verge o un desig simplement, com tu vulguis? Pues jo crec que puguem d'aquí 5 anys tornar a viure el que estem vivint ara. Que puguem tots els veïns estar en salut, puguem sortir i que la joventut del carrer ens acompanyi en això, perquè si no... Els motius de decoració que esteu fent aquí al carrer, com us heu pensat, pues, en què heu pensat? Doncs pues anem pensant, jo quan no puc dormir vaig pensar i ho vaig dir i em van dir, pues vale, mos apareix bé. I llavors sí. Ho vam posar en pràctica i bé. I les flors tenen algun significat concret? No, o... són flors de meler. Molt bé. Sí, la idea és fer una flor. Sí, flor de meler. El procés d'idear això, com ho feu? Vos reuniu durant uns mesos amb els veïns? Aquí, ja de fa pocs aquí dies? Aquí són poca gent, sí.
I aquesta xica que m'ha ajudat molt a mi, la Remei, és filla de la tia Remei, que són d'Ulldecona. Bé, no, viuen a Ulldecona. Però ara estem tots per aquí, sí. Però som molt poca gent. Però què feu? Vos aneu trobant durant els últims mesos? Mos anem trucant i tot això. I així ho hem fet. Aquí, perquè suposo que en aquesta zona és més fàcil trobar-se, perquè al ser el lloc que és... Sí. I llavors ella ara està uns quants dies aquí i mira, ho anem fent. Ho han anat fent a poc. Ja fa dies que ho fem, sí, d'aquest estiu. Feu alguna cosa especial, alguna trobada entre tots, algun esmorzar, algun dinar, alguna cosa també? Sí, clar, com hem de fer quan el mossèn acabarà les provessons, ara no ho podem fer, perquè no estem tots. Massa feina. Quan ell acabarà, si són passades les festes, anirem passades les festes. Suposo que també és un moment per a... que a vegades si no us podeu veure durant l'any tots els veïns, vos trobeu tots, i inclús podeu parlar d'alguna cosa que avui tu no parles. Aprofitem, sí. Aquí fem cap gent d'Ulldecona, gent que viu a Ulldecona, nosaltres vivim a Barcelona, un germà vindrà ara d'aquí un rato que viu a Polinyà, i fem cap tots aquí, a la mesura que podem, ajudem. Molt bé. I ara l'última, aquesta la preguntem a tothom, és un desig per a la Verge o un desig senzillament, el que vulguéssiu? Doncs jo només demano salut. I pau. I pau. Que estiguem tots més tranquils.